Carrer de la Pau, parterre, glorieta, semàfor de jutjats, frenada en sec i els dos a terra, somrius i et bese a la dreta. Bon dia a totes i a tots, els que esteu veient-nos, els que esteu escoltant, i gràcies per sintonitzar, per seguir i per continuar veient el programa Veus Així Com, un programa que fem des de Russafa Ràdio, un programa audiovisual perquè és ràdio i és vídeo també. És un programa que sabeu que dediquem a les persones que s'ocupen i preocupen per millorar la societat. Tenim així amb nosaltres a Pilar Martínez. Ella és membre de la plataforma contra l'emergència climàtica de València i l'hem cridat perquè, ara fa 2 anys justament vam tindre una entrevista quan fem el programa València Clara i Transparent, que en aquell moment estava la cumbre, crec que era de Dubai, i ara en aquests moments l'aliança, que ara ens explicarà ella què és això de l'aliança, va convocar el dissabte passat una concentració en la plaça de l'Ajuntament, però sobretot també ha fet un manifest implicant a tota la societat organitzada i no organitzada davant de la cumbre de la cimera del clima de la ONU, el COP30, que se celebra en Brasil, i en el marc d'unes mobilitzacions mundials previstes perquè el clima exigeix acció i el futur esperança. Pilar, conta'm, en quina situació estem? Perquè les últimes notícies són molt preocupants i com plantegeu a nivell de País Valencià l'activitat de l'Aliança? Així, el tema està molt complicat a nivell tant global com estatal i com local. Ne tenim molts problemes al dia i el que està passant actualment a Belén, a Brasil, no hi ha molt bones notícies perquè el que s'està donant és més espai per a explotar els recursos naturals, principalment per al combustible fòssil, que és el que més contamina, un dels més contaminants, i no s'està treballant per protegir la natura, principalment o renaturalitzar els espais, no? I tornar a retrobar en els boscos originaris, que ja no seran originaris, però per lo menos farien com mitigar el CO2, no? Aleshores, estem en una situació molt crítica perquè sí, estem en una plutocràcia, unes empreses que estan ficant molts diners, no? Perquè ara estan fent el bono de carboni, no? Que tu, pues jo pague, però puc emetre igualment. Però és que els diners no ens donen el menjar. És que els diners no fan la fruita, no fan els productes que mengem. Aleshores, estem en un moment aleshores que hem de fer força i les forces estan molt desplegades per totes les causes que n'hi ha al País Valencià, a l'Estat i al món, no? El lema del manifest, el clima exigeix acció i el futur esperança. És molt bonic. Què diu això? Jo, i ho dic personalment, quan varen votar per aquest lema, jo sempre deia que no s'havia de parlar de futur, s'havia de parlar de present. Perquè realment, si no actuem ara, no hi ha futur. I per desgràcia, perquè això és així, i les notícies que s'estan donant no són molt amigables o confortables, perquè aleshores llavors l'AMOC, no? la corrent marina que xela s'està ralentitzant, això pot crear un canvi molt gran al món, a tots els ecosistemes. A Europa és on més afecta, principalment a Espanya, i estem vivint-lo tots els estius. Cada volta hi ha més dies de calor. Estem en novembre i ara diuen, ara fa fred, però no res para lo que tenia que ser. Però la setmana passada un estudi de la Universitat Politècnica deia que anem a 300 dies de calor a l'estat espanyol o a la comunitat valenciana. És una locura. Jo vaig veure un vídeo en què una xica deia que li havia arribat una informació de que hi havia mosquitos a Islàndia. Que això ho penses i dius, no serà per a molt. Però te pares i dius, és que és una locura. En Islàndia no hi havia. El que passa és que ara se deschela
I aleshores ja es pot, en aigua, Sí. ja té calor i ja té aigua, que és el que necessitava. Però és que Islàndia no tenia aigua, tenia gel, sempre gel. Aleshores, i és l'altre problema, que se desgela Islàndia és quan puja el nivell del mar i nosaltres estarem afectats. Clar. Davant de la situació, perquè clar, ahir política en sentit majúscules, clar, hem tingut molts negacionistes del canvi climàtic, molta gent diguen que això eren patranyes, que això eren oscil·lacions. Malauradament, algunes d'aquestes persones tan boges estan avui influint molt en la política. De fet, estem veient com el pacte del nou govern de la Generalitat està condicionat per a deixar de banda tot el que serien les polítiques mediambientals o de protecció I tenim a nivell general a un loco com el Trump en altres interessos. No? Vull dir, com penseu que se pot actuar? Perquè, clar, primer, donar esperança és fonamental perquè estem tots preocupadíssims d'aquesta qüestió. Molts han parlat de lo que seria el col·lapse, és dir, que el col·lapse està ahí, n'hi ha molta gent que estudia. Alguns diuen no n'hi ha que parlar de col·lapse perquè això paralitza la lluita, no? Però què plantegeu i quines són les principals línies del manifest que heu fet? A veure, m'agradaria també afegir que a nivell local, perquè ha sigut una notícia avui al Levante, de que Català no creu en la contaminació i en les baixes emissions. Una dona que té una filla o dos fills, no ho sé, però que estan respirant aire brut, que ha sigut un estudi que està augmentant el càncer en les dones i de les persones que viuen a les ciutats, perquè les ciutats estan contaminades perquè estem donant un model d'utilització del cotxe privat espectacular i els embussos que hi ha a la ciutat, si ho mirem, és una persona, un cotxe. Aleshores, totes aquestes esperes en els semàfors i els embussos crea més contaminació. A més, la contaminació dels vaixells i dels creuers. Se vol ampliar l'aeroport també i aleshores estàs generant més emissions. No estem treballant en els abocadors, que també són principals emissors, però no de CO2, sinó de metan, que és 25 vegades més potent que el CO2. Aleshores, ne tenim molt on treballar. El que passa és que treballar en aquests termes no volem, no? Per una banda, la comoditat. Sempre també parlem del transport públic, no? M'estàs preguntant de com mitigar-ho. Bé, és que el transport públic en dissabte i diumenge redueix la seva freqüència. Si tu vols que hi hagi menys cotxes als llocs, has de mantenir una fluidesa per a que la gent se pugui transportar. S'ha de millorar el transport públic principalment, que s'està fent, però la gent no el fa servir. Claro. I a les grans empreses no fan servir com un BlaBlaCar intern, no? Perquè cadascú vol anar-se'n al seu lloc. No? Estem en una societat molt individualista. Sí, ahir, a més, molt preocupant el que dius, perquè, per exemple, des de València per l'aire, que continua molta gent, els estudis del Politècnic d'investigadors diuen com està augmentant la contaminació en València a lo bèstia, i mentre veiem que la zona de baixes emissions és una burla que, a més, Europa ens ha posat en el mirador, però, a més, que inclús Vox està en contra inclús d'unes normes que són ridícules, i, en canvi, està augmentant la contaminació d'una manera molt important, i l'administració, la català, mira cap a una altra banda perquè... Ella vol els diners, ho ha dit ara en el Levante, no ho sé. Jo l'he llegit este matí i dic, molt bé, i té fills, i estàs treballant tu per a millorar la ciutat, per a que els teus fills puguen viure en un espai millor que el teu, perquè ella no viu en una València millor en la que va néixer. Efectivament. Ningú estem en un lloc millor del que vam néixer des de fa un temps. Aleshores, si no volem fer res, són principalment actuacions polítiques. Nosaltres sí que vam intentar tindre incidència política, sobretot fa 2 anys, quan vam fer... Va ser l'aliança i de més, no? Sí, no. Després, en la segona o la tercera COP,
varen fer unes votacions de què volia la ciutadania a València i a la Generalitat Valenciana al nivell estatal. Ens va contestar València i en aquell moment encara estava Compromís i també pues, ens van contestar pues, Barons Fora. Aleshores, s'ha millorat? Ho sent, no. És cosa nostra? No, és cosa de tots, dels avis, dels pares, no dels fills. Els fills no és la seva responsabilitat, no? És responsabilitat de tots en conscienciar-nos en quin món vivim. Una altra notícia que me va cridar molt l'atenció va ser ahir, o este matí, no me'n recorde, ha augmentat els productes ultraprocessats a Espanya. Jo vaig llegir, quan jo estudiava anglès fa uns anys, llegia en un llibre que deia en Espanya no hi ha menjar als supermercats. La gent para i se'n va a casa, no teníem aquest costum. Clar. I ara aquest costum sembla que està desapareixent, no? I s'estan anant als ultraprocessats que són pols. El senyor Juan Roig ha dit que en el futur no n'hi haurà cuina en casa, clar. La qual cosa és preocupant, no? O pues, que se facin jocs comunitaris per a dinar. Això me sembla molt bon projecte, però l'individualisme no és la solució. Això és, nosaltres com a SICOM fem un projecte ja fa 4 anys en distints instituts que se diu Cantina S3, sostenible, saludable i solidària. Perquè, clar, és que inclús l'administració dona de menjar en cantina als instituts que abans diuen que no feia falta, però des que l'ESO està allí, un xaval de 11 anys ja està a l'institut. I què fa? Menja en l'institut perquè no pot anar a casa i tornar. I què menja? Una cantina que no s'elabora. Entonces, estem treballant molt en aquest sentit i plantegem la conscienciació i d'anar més enllà. I té relació amb el medi ambient també, perquè d'on venen els productes, com s'han cultivat, etc. I el que dius del dia de l'alimentació, els ultraprocessats és un problema molt greu que està apareguent, no sols l'obesitat, que és el més clar, sinó problemes de càncer, al·lèrgies, de tot tipus d'activitats. Inclús problemes mentals, perquè l'ultraprocessat va a un problema mental. I a més, normalment a les persones més desfavorides, la gent que té un nivell d'economia més baix, és la gent que consumís més ultraprocessat o més begudes en sucre, carbonatades, etc. No? Clar, és que caiguem en el capitalisme, no? En la producció de produir per produir, de donar sabors molt potents, i aleshores la gent, quan menja casolà, pues diu, és que a això li falta rock and roll, no? Que són els salats, no? La sal, tots els productes additius. Els additius que són cancerígens i que no aporten gens de valor nutricional al teu cos. Aleshores, és el problema que hi ha, però clar, de qui és l'opció de fer-ho? Ara mateix el consumidor. Teòricament als instituts està prohibit cert productes, però encara es venen. Les màquines de vending mateix que tens en els instituts, universitats o hospitals estan incomplint la normativa. Clar, però ningú li diu res perquè, clar, ficar una poma ahí... No sé. És que anem a la comoditat i aquest és el nostre càncer, la comoditat. Pilar, volem aprofitar els últims minuts. Fes una crida, les organitzacions, les persones que vulguin aportar o col·laborar en l'Aliança en el manifest, què tenen que fer o com localitzar? Bueno, actualment, des de que ens llevarem de Twitter, no, per tot el que passa, no estem en xarxes. Això és una opinió meua, personal, perquè els portava jo principalment, no per res, però és que l'algoritme no el controles tu, el controla una altra persona. Aleshores, ens van donar d'alta en Blue Sky, però no m'he eixat per a res, la veritat, és un esforç molt gran per a mi. I tampoc n'hi ha tants seguidors encara. Aleshores, és perdre temps, ho sent, no és invertir temps, és perdre temps perquè això també és el que volen, no? Que estigues en les xarxes socials i aleshores se fa per correu electrònic. I una web, però una web sí que n'hi ha, no? N'hi ha una web, però està sense mantindre perquè és el mateix, que ha de dedicar-li molt de temps i són persones que tenen moltes vides complicades, molt complexes per la societat complexa en la que hi vivim, i mantindre-lo costa molt de temps.
Aleshores, ho sent, sols n'hi ha un correu electrònic que sí que fem servir i que... Pues dis el correu. És- O dis-lo 2 o 3 vegades. Sí, sí, és a.aliança emergència climàtica vlc@gmail.com. Ui, que complicat és. A- Torna a repetir, jo mentre prenc nota. emergència climàtica No és de televisió a punt, és No. a un punt, punt emergència. per aliança punt emergència climàtica vlc@gmail.com. I emergència climàtica i VLC, tot seguit, no? Sí, tot seguit. @gmail.com, no? Exacte. I des d'ahir rebem totes les instruccions. Principalment nosaltres estem lligats al nivell estatal, de les coses que fan ells, intentem reproduir-les així, principalment. No estem fent incidència política local, principalment. Vale, esteu a O sigui, nivell global. estem on Però hem apleguem, vist- però sí que donem suport a totes les associacions que formen part o de tots els col·lectius, per exemple, com BDS, que ens envia informació perquè també estàvem ahí col·laborant i Molt bé. pues, també col·laborem. I he vist que estan comissions, està Intersindical, no? Està UGT, crec, que està també Amnistia Internacional, ATAC, Iaio Flautes, estan Tanquen Cofrents, Agro, la plataforma per el ferrocarril. la plataforma per el ferrocarril i això a nivell local, però a nivell estatal qui ho maneja tot això són les grans associacions com Greenpeace, que se m'obliden els noms, perdó. Associació... Acció Ecologista aquí, però Ecologistes en Acció. Ecologistes en Acció, Intermón Oxfam, està també l'Associació d'Educació Ambiental. N'hi ha diverses plataformes a nivell local que també treballen per totes les lleis que s'estan fent a nivell europeu. Aleshores, se tracten molts temes, però sí que fem com ressò de la COP, encara que no sé si vos estàu donant molt de compte, però és que no s'està fent molt de ressò a les... Apenes, no està així. Jo inclús quan veia, diu, però ja has començat la COP, perquè ha hagut alguna notícia, però no n'hi ha un seguiment real. No hi ha un seguiment. La Marea i Climàtica sí que estan fent seguiment, les Ecologistes en Acció també, però el problema que hi ha és que no sé si la plutocràcia ens està engolint. Està pagant moltes de les vies d'informació, no? Sí. Molt bé. Pues Pilar, moltes gràcies per tota la feina que feu ahir de difondre i continuarem tractant aquest tema perquè volem donar veu a les persones que no tenen veu, no? O sigui que... Moltíssimes gràcies. Andrea, alguna coseta? Res, si volia aprofitar els últims minuts, que no sé si són estem. Per un missatge, llançar un missatge d'esperança o una crida a participar en aquesta lluita que ens envolta a tots. Fer xarxa i anar a les associacions de veïnals, a les associacions ecologistes, en qualsevol, ajudar, plantar, replantar i lluitar i parlar del tema. Això és molt important. Moltes gràcies. Pues Pilar, gràcies per vindre i seguim en contacte. Gràcies, moltes gràcies. Acomiadem així el programa fins al dijous vinent, que tenim també un dia apretaet. Estem contents, estem a poc ja promocionant. La gent que conegueu el programa, digueu-lo al veí, a la veïna, al company i companya de treball, al fill, a la filla, als pares, a les mares, a les cosins, que que poden veure-lo en directe o poden veure-lo en diferit, que sabeu que en el canal Assicom o en Rusafa Ràdio. Molt bé. Vinga, adeu. Que acabarem pels carrers de Ciutat Vella, tu davant i jo darrere, València banyada. Camals mullats.
mullats.